Aquest edifici de Vila en construcció té 43 pisos. Encara no han començat a comercialitzar-se, però ja hi ha 90 persones interessades. A Eivissa gairebé no es construeix obra nova i els promotors moltes vegades tenen venuda la promoció abans de construir-la. Segons el sector immobiliari, els preus de l'habitatge continuaran pujant. Un dels factors és l'elevada demanda internacional. En algunes immobiliàries, el 90% dels compradors són estrangers. No solo es esta demanda, sino la escasez de inmuebles, puesto en Ibiza pues la normativa urbanística, como es sabido de todos, pues cada año es más restrictiva. Segons aquesta immobiliària, els preus a les zones més sol·licitades a l'illa, que són Jesús, Talamanca, Botafoc i Platja d'en Bossa, han pujat un 15% en guany. Però hi ha bombolla immobiliària? Sabent, no afecta los bancos, pero es una burbuja de creación. Además, la calidad que tú puedes tener aquí por una casa de 2 millones de euros... es ridícula. Al no existir bastante producto para la demanda que hay, pues no creo que haya ninguna burbuja. Segons la darrera estadística del Ministeri de Foment, la ciutat d'Eivissa és el tercer municipi més car d'Espanya, amb 3.000 euros al metre quadrat, només per darrere de Sant Sebastià i Sant Cugat del Vallès. Santa Eulària ocupa la 6a posició per davant de Madrid.